Està la Diputació, que ens ha imprès els cartells i les entrades. Tenim a l'editorial Antinea, que es donarà una sèrie de lotes de llibres per sortejar. Tenim a l'Acadèmia de Ball Locura, que al llarg del partit i a la mitja part ens farà una sèrie d'actuacions. Tenim a l'Agència de Publicitat Maestrat, que ens farà unes sorpresetes per a la gent que jugue. I tenim a l'empresa Conceptes, que ens dona l'equipació completa de samarreta i pantalons per a tots els que juguen. Bé, hi haurà més col·laboradors, que encara estem ara conversant i que, pues, que no els diem perquè encara no els tenim tancats. També hi ha molts diversos punts de venda d'entrades, a banda de l'oficina de turisme, com poden ser fotoarts, cazadors barrobers, pastisseria Viver, els diaris, etc. que s'anirem a la premsa a poc a poc, perquè les entrades ens van arribar a fa poquet, les estem encara repartint i el llistat complet no el tenim, però bueno, a l'oficina de turisme i als comerços més coneguts de la ciutat estaran les entrades. Per suposat, ja dit, Lluís, gràcies sobretot a la premsa, que serà la que ens farà la difusió. A la cadena SER, Ràdio Nueva, Set Dies, el Canal 56, Ràdio Icona, Todo Fútbol Más Deportes, El Diariet, Crónica Vinaròs, 3x4, Vinaròs News, Cadena Cope, etc. Tots els mitjans provincials, pues, que estan portant de meravella. Bé, a banda d'aquesta col·laboració, tenim una sèrie de col·laboracions que, diguéssim, a banda del que són els mitjans locals, i que són els equips de futbol. El Real Madrid Club de Futbol, els ha donat, el que tenim aquí, dos samarretes signades, una de Guti i l'altra de Benzema, signades per tots els jugadors de l'actual plantilla per a sortejar en el partit. De dir que aquestes samarretes ens les ha firmat la plantilla expressament per al partit de Vinaròs. No són samarretes d'arxiu que se signen abans del campionat, o el que sigui, sinó que estan firmades expressament per això, per la qual cosa pensem que són dos regals molt destacables. També tenim una samarreta del Barça, firmada per Ibrahimovic, per Iniesta i per Messi. I a l'espera que tenim d'estos dies, que com diem anem una miqueta encara preparant, tindrem també una samarreta del Villarreal i estem en contactes també en algun altre club. Avui tenim això, com diu Lluís, nosaltres treballem, no ens podem dedicar 100% a això. Jo trobo que en això que tenim, jo trobo que està bé. No volem discriminar els altres socis d'altres equips, per supost, però a més ja no arribem, jo trobo que en això. Hem de dir que aquests sorteos, a banda també tenim un balot de futbol, també signat per tota la plantilla del Madrid, tots aquests obsequis seran sortejats en la mitja part de l'encontre. Seran sortejats entre tota la gent que vingui al pavelló, i en el preu de l'entrada, que són 5 euros, va inclosa el tiquet del sorteo, con lo cual no hi ha que pagar, com ha preguntat alguna vegada la gent, no hi ha que pagar dues vegades. En el preu de l'entrada va inclòs el sorteo de tots aquests obsequis, a banda de l'editorial Antinea que ens ha cedit. Con lo qual, este partit de futbol, a banda del partit en si, pues, tindrà pues, tota una espècie d'espectàculo i festa a la mitja part i al llarg del partit, com en el ball de locura, sorteo, etc. I més sorpresetes, pues, que ja aniran sortint en el mateix dia del partit.